decidint Vilaseca aposta per la continuïtat en la seva candidatura a les eleccions del 28 de maig. Els republicans van presentar aquest dissabte una llista novament amb Josep Foraster com a alcaldable i els actuals regidors Pineda Baquer i Robert Rodríguez com a números 2 i 3, respectivament. Sota el lema Vilaseca més a prop, la formació presenta una candidatura que diuen que té com a objectius principals escoltar la ciutadania per a construir una proposta tant per al pròxim mandat com per a la Vilaseca del futur, mitjançant una aposta per la sostenibilitat del municipi. És per això que compta amb un reguitzell de noms que diuen combinen persones dedicades a cada àmbit del seu programa. Tenim gent de l'àmbit sanitari que ens pot aportar moltíssim, que coneix molt les cures a la tercera edat. Tenim també gent de l'àmbit social. En aquest sentit hem anat a buscar també gent que està molt implicada en diferents entitats del territori o del municipi, en aquest cas. I tenim gent, evidentment, que es preocupa per aquest àmbit també més sostenible i més de llarg termini. I en aquest sentit és com hem plantejat la candidatura.